Barcelona, on els jugadors que protagonitzaran el partit de la final de la Copa d'Europa són ja a la pista. La final, 20a edició d'aquesta Copa d'Europa de Campions de Lliga entre el Futbol Club Barcelona i el Porto de Portugal. Partit de tornada que decidirà, doncs, el títol de campió. A l'anada 5-4 per l'equip portuguès, un 5-4 que fa més interessant que mai aquest partit de tornada, doncs, amb el 3, Antonio Alves, amb el 4, Víctor Hugo, amb el 5, Cristiano Pereira, el jugador que va jugar en el Liceu de la Corunya, amb el 6, Antonio Vale, que és el capità, amb el 7, Domingo Carvalho, amb el 8, Víctor Bruno, amb el 9, Fernando Lizinho i amb el 10, Paulo Neves. L'entrenador és Vladimiro Brandao. Pel que fa al Futbol Club Barcelona, que en aquests moments, juntament amb el Porto, està alineat al mig de la pista, juguen Llong amb el número 1, amb el 2 Vilapuig, amb el 3 Joan Ayats, amb el 4 Sergi Santell, amb el 6 Joan Torner, amb el 7 Joaquim Pauls, amb el 8 Héctor Venteo, amb el 9 Josep Enric Torner i amb el 10 Llorca. Els dos equips intercanviaran salutacions i regals, mentre se saluden amb l'àrbitre, el senyor Trot, àrbitre d'aquest partit, que està juntament amb els senyors Gil i Escardó, àrbitres de porteries, veient com se saluden Jordi Vilapuig i el capità portuguès Antonio Vale. És un partit que ha despertat molta expectació i per això el Palau Blaugrana pràcticament és ple de gom a gom, encara estan entrant més espectadors i cal suposar que d'aquí uns instants, quan s'iniciï aquest partit, el Palau estarà totalment ple, intentant donar suport a l'equip blaugrana que pot aconseguir el tercer títol de la temporada, després dels de Lliga i de Copa. Veiem l'afició, els seguidors, els joves seguidors que se situen darrere la porteria, una de les porteries d'aquest Palau Blaugrana en cada partit. Ja tot és a punt perquè s'inicia aquests primers 25 minuts de partit, 25 minuts de joc real, i en el Barça ja són a la pista els homes que iniciaran el partit, que seran Joan Ayats, Jordi Vilapuig, Josep Enric Torner i Joaquim Pauls, amb Llong a la porteria. Pels portuguesos jugaran Guimaraes, Domingos Guimaraes a la porteria. És a la pista el número 9, Fernando Lizinho. També el 4, Víctor Hugo. Atenció a aquest jugador, habilidíssim jugador, amb el 7, Carvalho, i amb el 5, Cristiano Pereira, un jugador que va passar per l'hoquei espanyol en el Liceu Caixa Galícia i va deixar molt bon record. Un jugador excel·lent. Veiem com s'està sortejant la pista. El senyor Danny Trott, l'àrbitre britànic, ha fet el sorteig de pilotes, han escollit la pilota en què jugarà el partit. I tot és a punt ja, doncs, per començar aquesta final. Recordem, 5-4 per l'equip portuguès, doncs té una renda d'un gol favorable que el Barça ha de jugar el més aviat possible. En l'hoquei patins és molt important calibrar el temps que tens per remuntar un resultat, perquè com intentis obrir-te molt ja des del bon començament, el contraatac pot ensorrar qualsevol possibilitat. Està a punt de començar el partit. Paul sobre Vilapuig en el sac inicial, la sacada inicial, i atenció, Joaquim Paul que s'acosta a la porteria i gol! 10 segons ha trigat el Barça en igualar l'eliminatòria. Sembla impossible.
jugada de Pauls individual ha igualat el partit. Atenció, que juga Pauls amb Cristiano. Pauls sobre Vilapuig. Josep Enric Torner sobre Pauls. Atenció, Pauls. És falta de Cristiano. Torner sobre Pauls. Atenció novament a Pauls. I Domingos ha aturat aquest tret del perillosíssim davanter blaugrana. Joaquim Pauls, que tan sols amb 10 segons de la primera part ja ha igualat l'eliminatòria. Atenció que porta Víctor Hugo, vigilat per Vilapuig. Víctor Hugo deixa Cristiano. Ha tallat, atenció, Ayats sobre Vilapuig. Ayats, Torner, Pauls. El públic aplaudeix les passades del Barça. Atenció a Pauls, se'n va novament. Ha evitat Cristiano que la pilota anés a porteria. Torna a tallar Pauls. Obrint sobre Vilapuig. Està dominant totalment en aquests primers compassos de partit el Barça en el Porto. Torner. Deixa Pauls. Aquí no està podent aturar en cap instant Cristiano Pereira. Atenció a Vilapuig. Deixa novament a Joaquim Pauls. Lluitant amb Cristiano. És falta de Pauls, que treu ràpidament Carballo. Carballo sobre Cristiano. Cristiano torna a Domingo Carballo. Obre aquest Alicinio que perd la pilota. Recupera Josep Enric Torner. Torner se'n va rodejant la porteria. I ha fet falta Lisinio. Barça 1, Porto 0, quan es porten tan sols 2 minuts i quart d'aquest partit. Una jugada en el primer minut. Pràcticament 10 segons havien passat quan Joaquim Pauls ha batut per primer cop la porteria de Domingos Guimaraens. Vilapuig. Vilapuig amb Lisinio, intentant obrir Ayats. Ayats lluitant alhora amb Lisinio i Carballo. Li han fet falta, que treu ràpidament Ayats sobre Pauls. Pauls sobre Torner. Està molt tancat l'equip portuguès. Atenció Torner. La pilota ha anat fora de la pista. Ha rebotat en un jugador portuguès. L'àrbitre Mr. Trot li dona la pilota al Barça. Torner sobre Vilapuig. Torner sobre Pauls. Atenció Pauls. Obre Vilapuig. Pauls novament. Atenció Pauls, ha intentat fer jugada. Recupera l'equip portuguès amb Víctor Hugo. Atenció Víctor Hugo. I molt bé Llong. Aturat perfectament el porter Llong, però recupera l'equip portuguès. Lisinio. Li pren la pilota Torner. El Barça no està, de moment, donant cap opció a l'equip foraster. El Barcelona i l'Oporto són dos equips que indubtablement estan formats per jugadors tots internacionals i en aquestes ocasions, en aquestes copes de compromís, doncs es veu que tots dos tenen gran experiència internacional i que es coneixen força bé en el partit d'anar van tenir ja oportunitat de comprovar quines eren les forces de cadascun dels equips
i en aquest moment sembla que la camisa groga... Acaba de marcar Joan Ayats. Joan Ayats acaba de marcar el segon gol en una jugada que ha iniciat Pauls. La pilota ha rebotat en un defensor i Joan Ayats ha acabat d'empènyer la pilota al fons de la porteria de Domingos. El Barça guanya 2-0. Veiem repetida l'acció com Víctor Hugo toca la pilota després de treure la falta Pauls i ha estat Ayats juntament amb Víctor Hugo qui han acabat introduint la pilota a la porteria. Atenció, contraatac de Pauls. Ayats al seu costat i ara ha aturat molt bé el porter portuguès. Podia haver estat el 3-0. De moment no hi ha pràcticament color en aquest partit. El Barça està desbordant totalment el Porto. En tan sols 4 minuts i mig ja ha donat la volta al resultat del partit d'anada i en aquests moments els 2 gols que necessita el Barça ja els té en el marcador. Vilapuig sobre Torner, buscant forat Torner per entrar en la defensa del Porto. Ha driblat perfectament Cristiano, se'n va Torner, obrint Ayats, recupera Torner. L'àrbitre dona falta de Pauls. Cristiano sobre Carvalho. Novament a Cristiano. Aquest sobre Lisinio. Obre Cristiano, atenció, i molt bé Llong. Gran aturada de Llong. Atenció, Lisinio. La pilota ha tocat l'estic de Torner que recupera. Vilapuig, obrint Ayats. Ayats novament sobre Vilapuig. Vilapuig, Torner. Vilapuig. Buscant la manera de trobar un forat. Atenció Pauls, sempre desbordant a la defensa. I ha estat a punt Ayats de rematar aquesta excel·lent passada de Pauls. Atenció, Ayats recupera la pilota. Li fan falta, li han fet falta Carvalho. L'ha enganxat amb l'estic. I atenció a la falta. Vilapuig, Pauls i Torner davant la pilota. Josep Enric Torner. Cristiano i Víctor Hugo davant seu. Atenció Pauls. Ha recuperat Ayats. Sobre Torner. El públic reclamava empenta de Carvalho a Ayats, però la pilota l'ha recuperat el Barça. Sembla que de moment la tradicional camisa groga de Josep Llorente de la Sort està tenint efecte, perquè efectivament el Barcelona està sent molt superior al Porto. També cal dir que en aquests moments el Barça porta 2 gols, però si n'aconsegueix 4 en el dia d'avui, el quart gol serà el gol 500 del Barcelona en Copa d'Europa. Una Copa d'Europa que, a més, ha vist com a campió el Barça en 7 edicions de forma consecutiva. Seria, doncs, la 8a Copa d'Europa consecutiva que avui podria assolir el Futbol Club Barcelona. A més, cal dir que en la Copa d'Europa, excepte l'any 77, en què va guanyar l'Sporting de Lisboa a la final al Vilanova, sempre un equip català ha estat el guanyador. Des del 66, el que va ser el Voltregà, fins l'últim any el Barça guanyant el Liceu, precisament. Continua Pauls amb la pilota. Atenció, se'n va sol. Deixa Ayats. Tot sol Ayats. No ha sabut batre ara el porter Domingos. El Porto no està aprofitant la possessió de la pilota que pràcticament té el Barça des que ha començat el partit. Atenció a Vilapuig. Deixa Torner. Torner buscant forat. Al pal. La pilota ha anat al pal. Atenció al contraatac de Víctor Hugo. Atenció. Ha errat. És Vilapuig qui contraataca. Vilapuig
Ha xocat amb el jugador Carballo. L'àrbitre Mr. Trot amonesta Cristiano, que li ha protestat la decisió. El cert és que Vilapuig venia amb molta empenta i ha xocat amb Carballo. Jordi Vilapuig. Pauls, pràcticament sempre desbordant Cristiano, l'home que s'encarrega del seu marcatge. Torné, trobarà la falta. 2-0 guanya el Barça en aquesta final de la Copa d'Europa, partit de tornada. En el total de l'eliminatòria, 6-5 favorable a l'equip blaugrana. Pauls. Pauls obrint a Torné. Torné deixa enrere, Vilapuig. Sobre Pauls. Excel·lent intervenció del porter del Porto. Recupera l'equip portuguès Víctor Hugo. Víctor Hugo ha deixat a Lisinio. L'àrbitre Trot dona falta favorable a l'equip portuguès. Hi ha la primera substitució. Víctor Bruno surt en substitució de Víctor Hugo. És Carballo. Sobre el recent sortit Víctor Bruno. Carballo novament. El xut de Carballo ha anat a estavellar-se en Enric Torné, que surt directament fora. Torné sembla que li ha fet mal l'impacte de la pilota. Ell mateix ha anat a buscar la substitució. Ha sortit Héctor Benteo. Cristiano sobre Víctor Bruno. Atenció a la jugada del Víctor Bruno. Li fa falta Vilapuig. Ha estat automàtic la reacció del jugador Josep Enric Torné en rebre el cop. Ha donat la pilota a un company i ràpidament ha buscat la porta de sortida, sent substituït per Benteo. Atenció a Lisinio. No troben els jugadors portuguesos com entrar en la defensa del Barça. Víctor Bruno fa un embolic amb la pilota, pressionat per Ayats. Víctor Bruno intentant contraatacar. Reclamaven peus de Víctor Bruno, però l'àrbitre Gerry Trot no ho ha vist així, per tant no ha volgut assenyalar-ho. Però ara sí que dona peus de Vilapuig en una jugada pràcticament idèntica a l'anterior. Està preparat per sortir Antonio Valli, el capità, el veterà capità del Porto. Excel·lent intervenció de Llong. El xut de Víctor Bruno. Quim Paul sobre Benteo. Vilapuig, capità del Barça. I un home que en aquests dies està decidint precisament el seu futur. Pauls, aquí li ha fet un cop més falta en aquesta ocasió Carballo. Traurà Benteo. Benteo ha fet una jugada personal, el xut una mica alt, però ha recuperat Pauls, que deixa novament a Benteo. Aquest de Vilapuig. Vilapuig introduint la pilota a Pauls. És Vilapuig novament. Està jugant amb una autoritat
rotund del Barça. Atenció Benteo, busca posició de xut, molt potent el seu xut, recupera Yats. Perfecte, el Barça pràcticament no deixa que el Porto realitzi el contraatac. Vilapuig, lluitant amb Cristiano. És falta del jugador portuguès. I Pauls novament. Sobre Jordi Vilapuig. Torner ha tornat ja a la banqueta. Pauls. Benteo. Buscant posició de xut. Rodejant ara la pilota a la porteria. Obre sobre Vilapuig. Vilapuig a Pauls. Lluitant amb Cristiano. L'àrbitre no assenyala res. Contraatac de Víctor Bruno. Aquí Vilapuig li fa falta. Falta assenyalada per l'àrbitre, el senyor Trot. Cal esperar que Gerry Trot no se li escapi aquest partit de les mans, perquè en teoria no se li ha d'escapar, està força fàcil de mantenir l'ordre i no cal permetre que les eternes rivalitats entre catalans i portuguesos tornin a sortir a la llum i puguin espatllar el que pot ser un gran espectacle, com veiem fins ara, un espectacle blaugrana fins a aquest moment. La pilota en poder del capità del Porto, Antonio Vale. Ha aturat bé, ha desviat la pilota Llong. Benteo i Vilapuig organitzen el contracop. Tranquil·litat. 13 minuts falten perquè acabi aquesta primera part. El Barça continua guanyant per 2-0. Gol aconseguit el primer per Pauls. 10 segons de primera part. Atenció, el xut de Pauls ha anat al travesser. Una jugada novament individual del davanter blaugrana. Vale, ha robat la pilota Pauls, se'n va sol cap a la porteria. Atenció, Pauls. Gol! Gol de Pauls. Tercer gol del Barça. Ha robat la pilota en una falta d'entesa entre l'equip portuguès i ha batut Domingos, que no ha pogut fer res davant de l'habilitat del davanter Joaquim Pauls. Atenció, que torna el Barça. Benteo, atenció, Benteo. Atenció. Benteo no ha pogut marcar, tampoc Ayats en el següent xut, però atenció que Pauls torna. El xut de Pauls el recupera Benteo. És tot un recital el que està oferint el Futbol Club Barcelona, l'equip de Josep Lorente, en aquest partit. Protestes ara perquè l'àrbitre assenyala falta de Pauls. 3-0. El Palau, ple de gom a gom, està vibrant de veritat amb aquest partit. Realment en un dia de tanta calor, el menys que es podia esperar és que el partit fos de veritat emocionant per contrarrestar una mica la gran calda que hi ha aquí al Palau Blaugrana, una calda composta d'emoció i de calor de veritat. Recupera Joan Ayats. El Porto pràcticament no està aconseguint lligar una sola jugada. Hi ha canvi en el Barça, torna a la pista Josep Enric Torner, substituint Jordi Vilapuig. Atenció, Cristiano. El xut de Lisinho. Desviat, ha recuperat Víctor Bruno. Està amb Héctor Benteo. L'àrbitre assenyala falta de Benteo. Falten 11 minuts perquè acabi la primera part. 3-0, gols de Pauls, Ayats i novament Pauls. Sempre solen ser Ayats i Pauls els golejadors durant la temporada, són els que sempre marquen els gols i són ja els homes en els quals l'equip es recolza, perquè saben que són ells els que, arribant a porta, solucionen la papereta.
Ha lluitat molt bé Ayats per aquesta pilota i recupera el Barça. Pauls. I ha pres ara netament la pilota Cristiano. Ha recuperat Benteo, que se'n va sol. Deixa Pauls. La pilota desviada. Ayats ara no ha sabut tampoc rematar. Dos serveis consecutius de Benteo. Primer Pauls, després Ayats. Han pogut situar el Barça amb 4-0. Però la pilota torna a ser del Barça. Avui el Barça està demostrant clarament que no hi ha altre equip a Europa que li pugui fer ombra. Joan Ayats, donant a Torner, que és vigilat per Licinio. Torner. Falta d'Antonio Vale, el capità. Benteo buscant forat. És falta ara de Víctor Bruno. De Licinio, perdó. A la tanca d'entrada a la pista podem observar un altre cop a Víctor Hugo a punt d'entrar a la pista. I una de les grans diferències entre el Barça i l'Oporto és que en els canvis del Barcelona no es nota gairebé res. Canvien els jugadors i Llorente, que és una de les tasques que fa durant molts anys, fa que l'equip no es ressenteixi en absolut. En canvi, Vladimiro Brandao està fent els seus canvis i no està aconseguint que l'equip reaccioni. Tornat a la pista Víctor Hugo, com en el principi de partit. I el Barça en el contraatac. Benteo deixa Pauls. Pauls obre a Torner. Torner sobre Benteo. Víctor Benteo, obrint el Josep Enric Torner. Intenta escapolir-se de Cristiano. Recupera el Barça per Ayats. Atenció, Ayats. Ayats obre cap a Benteo. Benteo a Ayats. Ayats a Pauls. Pauls, Torner. Excel·lent jugada de Josep Enric Torner, que obre Benteo, atenció. No li ha sortit prou potent el xut a Benteo i contraataca Víctor Bruno. Ha recuperat molt bé Benteo, que deixa Torner. 8 minuts pel final de la primera part. Josep Enric Torner, que està fent ara les funcions que abans feia Vilapuig, organitzat el joc des del darrere i repartint a una banda i a l'altra la pilota. És vigilat ara per Vale. Li fa falta el número 6 del Porto. Falta que treu Paul sobre Benteo. Josep Enric Torner. Atenció, Ayats no ha pogut arribar. A punt ha estat de fer-ho, però com pràcticament sempre, la pilota acaba novament en possessió dels jugadors blaugrana. I és Torner. Josep Enric Torner. Demostrant la seva gran facilitat de patinar. Pauls. Intentat fer jugada individual Paul, recupera el propi Quim Paul sobre Torner. Benteo. Estan en liga com adormits els jugadors del Porto, no se'ls veu amb capacitat de reacció. Fins i tot caldria fer una semblança entre el Porto que s'està veient fins ara i la selecció portuguesa que va jugar a l'últim campionat d'Europa, que confiaven en guanyar Portugal com havien fet sempre, i que finalment la selecció portuguesa va quedar en tercer lloc. El joc era molt semblant precisament perquè hi ha els jugadors de la pista, que gairebé tots formaven aquella selecció, i era el mateix, una selecció desorientada que es deixava superar fàcilment pel rival. En aquest cas l'equip de Llorente està funcionant perfectament, amb rapidesa, amb reflexes.
veient les oportunitats, es passen gairebé tot el temps al costat dret de la pista, on el Barça ataca la porteria de Domingos, i sembla difícil que l'equip del Porto pugui reaccionar. Si no ho fa aviat, ja serà massa tard pel que fa a quantitat de gols en contra. Han tingut ocasió de marcar el quart gol tant Torner com Pauls, i és ara Víctor Bruno qui redueix la distància. En aquest contracop rapidíssim, el Porto ha aconseguit el primer gol. Ha estat una jugada molt ràpida de Víctor Hugo per la dreta, que ha rematat Víctor Bruno. La veiem repetida. El Barça havia tingut en l'anterior jugada una clara ocasió d'augmentar la diferència i ha estat el Porto qui ha aconseguit reduir-la. 3 gols a 1, doncs, pel Barça. Falten 5 minuts 40 segons perquè acabi aquesta primera part. Josep Llorente a la banqueta ja es mou una mica preocupat per aquest gol inesperat, que no semblava que pogués venir vist el joc fins ara a la pista. De tota manera, el Barcelona, queden 5 minuts 24 segons del descans, ha tingut ara una altra claríssima oportunitat d'aconseguir el quart gol. I torna a contraatacar l'equip portuguès. Era la primera ocasió que ha contraatacat amb rapidesa, ha aconseguit el seu gol al Porto. Atenció, excel·lent ara Llong, ha aturat el xut de Víctor Hugo. I fa falta Vale a Yats, la pilota a Benteo. Llong, el porter del Barça. I Josep Llorente, que prepara un canvi. Efectivament, surt Joan Torner per Joaquim Pauls. Se li dona, doncs, descans al davanter Pauls, que ha estat molt actiu al llarg d'aquests primers 20 minuts. I a la pista, doncs, els germans Torner, amb Ayats i Benteo. Torner ha intentat donar la pilota a Ayats i contraataca Víctor Hugo. La pilota havia pren Benteo, atenció, Benteo sol sobre Ayats, ha fallat Ayats, li ha botat malament la pilota, recupera però Héctor Benteo sobre Josep Enric Torner. Novament Benteo. 4 minuts pel final de la primera part. Torner. Prova el xut Torner, una mica desviat. L'avantatge de 2 gols encara situa el Barça amb un avantatge en el total de l'eliminatòria. Recupera Ayats la pilota. Atenció que se'n va sol cap a porteria. Ha aturat molt bé Domingos. El xut potent d'Ayats. I ara la pilota pels portuguesos, que sembla que han reaccionat una mica. Atenció, Joan Torner. Sobre el seu germà Josep Enric, atenció. Ha desviat, sortit desviat el xut de Josep Enric Torner. I torna a recuperar el Porto. A l'obrir-se una mica més l'equip portuguès, el Barça ara està jugant més al contraatac que no pas abans. Atenció, Joan Torner, que s'endú la pilota. Ha marxat ja molt cap a la dreta, Torner. Li pren la pilota Víctor Hugo. Josep Enric Torner li pren la pilota a Víctor Hugo. I ràpidament el contraatac. El gran dels Torner, atenció. No ha trobat a ningú aquí donar-li la pilota. Desviat el xut de Torner. Contraatac de... Atenció. Ha caigut Víctor Bruno. L'àrbitre no assenyala res. Atenció, Benteo. Recupera Torner. Joan Torner. Moments de contracops constants. Benteo. Intentant passar la pilota a Ayats. No ha retingut el porter del Porto. Atenció que Joan Torner roba la pilota. No ha trobat forat per connectar el xut. Havia errat Cristiano l'entrega. Falta 1 minut 44 segons perquè acabi aquesta primera part. I el Barça
tractarà d'aconseguir el quart gol abans que acabi el primer temps. Seria important realment. Atenció, Torner, que se'n va. No ha pogut connectar Ayats i contraatac de Víctor Hugo. Atenció. Ha connectat Benteo amb el patí, clarament. Era l'única manera d'impedir que Víctor Hugo el driblés i es trobés tan sols amb Llong al davant. Falta 1 minut 20. Intenten fer jugada sobre Víctor Hugo. Perd la pilota, la recupera Benteo. Falta 1 minut 15. El Barça ha d'intentar marcar el quart gol. Tot i així, en el total de l'eliminatòria, 7 pel Barça, 6 pel Porto. Benteo. Centrat en l'últim minut. Josep Enric Torner. Mirant ja el rellotge. Deixant passar els segons. Josep Enric Torner. El jugador probablement de més habilitat que hi ha actualment en el món. 21 segons. Torner ja comença a accelerar una mica el ritme, buscant fer forat. Atenció, buscarà forat per xutar. Li fa falta. Es para el rellotge amb 11 segons. Continua passant el temps ja. L'última oportunitat, doncs, serà pel Porto, amb 6 segons tan sols. Prova de xutar i a punt ha estat Cristiano d'aconseguir marcar. Acaba la primera part, Barça 3, Porto 1. Excel·lent primera part del Futbol Club Barcelona. L'única ocasió que ha tingut el Porto, pràcticament, l'únic contraatac ràpid, l'ha aprofitada perfectament Víctor Bruno per aconseguir el seu gol. Recordem, als 10 segons marcava Pauls. Posteriorment, en els 3 minuts, Ayats ja posava per davant a l'eliminatòria el Barça, 2-0. En el minut 13, Joaquim Pauls aconseguia el tercer gol i posteriorment Víctor Bruno reduïa la diferència amb un gol aconseguit, doncs, quan faltava 6 minuts per acabar aquesta primera part. A peu de pista, Imma Pedemonte té un dels protagonistes. Endavant. Evident, hi ha nervis, el partit no està gens clar pel resultat que porta fins ara. I per això no hem pogut mantenir cap dels protagonistes del Barcelona o del Porto, però sí que tenim el delegat de la SERS, antic jugador, Ramon Noguer. Com a delegat de la SERS, els partits es veuen d'una altra manera? Home, el delegat de la SERS, generalment, el que vol ell és no intervindre, perquè vol dir que les coses van bé i funcionen bé. Crec que aquest partit, doncs, el Barcelona no tindrà problemes, que el Barcelona serà el nou campió d'Europa, però que el que m'agradaria és que fos un espectacle esportiu com es mereix aquest palau ple de gent de gom a gom. Un home com Ramon Noguer, que ha estat tants anys jugant internacional, que ha estat un mite en el món de l'hoquei patins per molta gent. Creu que l'hoquei patins ha canviat molt? Moltíssim, perquè ara la gent, doncs, sobretot els clubs capdavanters del nostre esport, cuiden molt la preparació física i avui l'esportista que físicament no està bé no pot jugar a competicions de primer nivell. Està sentint molt aquí al Palau Blaugrana aquest matí que Josep Enric Torner és el número 1 i que amb això no hi ha discussió. Tu ho penses? Que el Josep Enric és un gran jugador, que li queden encara uns anys de corda per demostrar-ho i afiançar-s'hi, però que no s'adormi perquè hi ha un gran planter de jugadors joves, tant a Itàlia com a Argentina com aquí a Espanya, que donaran molta glòria al hoquei mundial. I que un home de 34 anys com té ara Cristiano Pereira, que encara estigui jugant, què vol dir això? Això és trist, perquè jo vaig deixar-ho a 32 i amb el Cristiano havíem jugat moltes vegades. El món i l'esport és dels joves i crec que l'edat ideal per jugar a qualsevol esport és de 24 a 30 anys. Gràcies, Ramon Noguer. Ramon Noguer, un dels homes que va protagonitzar la consecució de la Copa d'Europa l'any 75 i l'any 76 amb aquell excel·lent equip del Sant Hipòlit de Voltregà, que va guanyar 2 anys consecutius precisament en la final al Futbol Club Barcelona. Aquesta Copa d'Europa que ha vist com 3 cops ha guanyat el Voltregà. El Reus Esportiu ho ha fet en 6 ocasions consecutivament des del 67 al 72 i posteriorment ha estat l'època del Futbol Club Barcelona
des de l'any 78 fins a aquest any 85. Nosaltres retornem ara a connexió als nostres estudis centrals, però tornem tot seguit amb el que passi a la segona part. Fins ara. Ens acompanya Jordi Vilapuig, capità del Barcelona. Després d'aquest 3-1 en el marcador i després del descans, es veu una segona part blaugrana o blanc i blava? Esperem que sigui blaugrana. El que passa és que encara manquen aquests 25 minuts de la segona part. Poden passar moltes coses, el partit està molt nivellat, però esperem i desitgem que guanyem nosaltres. El Porto ha anat bastant desorientat durant forces minuts. No ho crec. El que passa és que nosaltres hem tingut una sortida molt bona. L'encert de la primera jugada del partit, ficar el primer gol, però després, potser per el calor que fa avui el blaugrana, hem baixat una mica de ritme. Cert és que... De totes maneres, penso que aquesta segona part, a veure si podem rematxar el partit. Cert és que no cal dormir-se perquè el gol de Víctor Bruno ha estat sorprenent, ha vingut en el moment més inesperat. Sí, ha sigut una bona jugada per part d'ells, home, tenint en compte que és un gran equip i esperem que no ens facin cap gol més. El partit és a punt de tornar a començar. Gràcies, Jordi Vilapuig. I veiem imatges de la primera part de l'excel·lent jugada inicial de Quim Paüls. Aquest és el tercer gol de Paüls, que havia aconseguit l'1-0 tan sols 10 segons després de començar el partit. Posteriorment, també el veiem al llarg de l'entrevista de Vilapuig, el gol de Joan Ayats, aquest gol de Paüls i finalment el de Víctor Bruno. Tornem a connexió a vestidors perquè Imma Pedemonte té més protagonistes. També amb nosaltres, abans que comenci la segona part, l'home que està sentat a la taula cronometradora, l'àrbitre de la Federació de Barcelona, González Larios. Des del cronòmetre, com s'està veient aquest partit? Molt competit, bastant ben jugat, hi ha moments de tranquil·litat. En principi, un bon partit. L'àrbitre en anglès, Jerry Trott, està fent una bona tasca, segons la seva opinió? Sí, està deixant jugar, hi ha alguna coseta que es passa, però bueno, el cas és que es jugui bé. És un partit que es pot arribar a complicar, oi? Esperem que no, però podria ser que sí. Gràcies. Efectivament, el partit podria complicar-se, no ja sols en l'aspecte d'emoció, sinó també si el joc duo apareix. L'hoquei sobre patins és un esport que es presta molt a xocs entre jugadors, i més quan es tracta d'equips com el Porto o el Barça, representatius de l'hoquei espanyol i l'hoquei portuguès, sempre rivals. De moment, però, el joc ha estat molt net per part dels dos equips. No hi ha hagut pràcticament cap jugada que hagi fet aixecar de to els ànims. I aquest és Quim Paüls, l'autor de 2 dels 3 gols del Barça en aquesta primera part, que ja ha acabat. I aquest el porter del Porto, el veterà Domingos Guimaraes. Atenció perquè comença tot seguit ja la segona part decisiva per conèixer qui és el campió de la Copa d'Europa d'hoquei sobre patins. Ha començat la segona part. Atenció que molt ràpidament ha intentat sorprendre Víctor Hugo a Llong i torna a recuperar la pilota al Porto. Suposem que l'equip portuguès intentarà dominar la segona part i reduir aquesta diferència que és d'ara de 2 gols. Recordem que un gol més donaria pas a una pròrroga. La pilota la té Antonio Alves, que ha sortit per primer cop al llarg d'aquest partit. Està jugant per l'equip portuguès. Alves, Carballo, Benteo, atenció, molt fort el xut de Benteo, fora. Dèiem que jugaven en l'equip portuguès, a la porteria Domingos, està jugant Víctor Hugo i Alves al darrere, amb Domingo Carballo i Víctor Bruno. Aquest és Antonio Alves. Pel Barça, els germans Torner, Benteo i Paüls. Atenció que Joaquim Paüls ha robat la pilota. Ha intentat fer jugada tot sol. Ha desviat Domingos. Víctor Hugo. Ha pres la pilota Joan Torner, que contraataca. No troba forat Joan Torner. I retrassa sobre Benteo. Aquest és Josep Enric Torner. Novament sobre Benteo.
ha fet falta a Pauls. Alves es disculpa. Rebrà Joan Torner. Finalment Pauls sobre Josep Enric Torner, que té al davant Víctor Hugo. Dona a Benteo. Aquest sobre Pauls. Ha intentat trenar amb Benteo. Atenció, Pauls se'n va sol. I gol! Gol de Joan Torner. Pauls li ha donat la pilota amb unes condicions excel·lents perquè Joan Torner aconseguís el quart gol. Protesten els jugadors del Porto, però Mr. Trot ha donat el gol com a vàlid i aquí no hi ha volta de full. 4-1 pel Barça. Aquest és precisament el quart gol del qual parlàvem al principi. Si aquest gol es marcava era el gol 500 del Barcelona en Copa d'Europa. 12 Copes d'Europa jugades, 10 guanyades pel Barcelona. I si avui s'aconsegueix serà la 8a consecutiva. La pilota en poder de Víctor Hugo. Ha estat un gol molt important en una jugada en la que Benteo i Pauls han intentat fer la trena. Els jugadors del Porto s'han quedat una mica parats. Pauls ho ha aprofitat i ha donat la pilota a Joan Torner, que tenia tota la porteria per ell. Atenció a Víctor Bruno, l'autor de l'únic gol del Porto. 4-1, el Barça guanya. Molt bé ara Josep Enric Torner, evitant que Víctor Bruno rematés. I contraatac a càrrec de Pauls. Atenció a Pauls. La pilota l'ha rebutjada Carballo. Lluita amb Benteo i Alves per la pilota. Falta contra el Porto. L'àrbitre li dona l'execució a Pauls novament. Benteo sobre Torner. Josep Enric Torner. El seu germà Joan li ha fet el bloqueig perfectament. Pauls entrava a aquesta pilota que ha quedat lliure després de ser rebutjada per Domingos. I el Barça torna a tenir la pilota en el seu poder. Pauls. Excel·lent passada a Joan Torner i a punt ha estat Joan Torner d'aconseguir el 5è. És falta ara de Joan Torner sobre Víctor Bruno. Treu ràpidament Carballo sobre Alves. Víctor Hugo. Dona malament a Alves, contraatac de Pauls, 3 contra 3. Se'n va Pauls d'un primer rival. Atenció, Pauls tot sol. Molt bé, Joaquim Pauls. Lluitant contra la defensa del Porto. Contraataca Víctor Bruno. Recupera Benteo. Atenció. Benteo. Perd la pilota Héctor Benteo i recupera Domingo Carballo. Són els moments de més emoció perquè els dos equips estan jugant obertament a l'atac. Recupera el Barça. Atenció a Torner. Sobre Joan Torner. Josep Enric Torner. Pauls. A Joan Torner. Una mica més enrere sobre el seu germà. Paqueta Benteo. El Barça ara amb 4-1 no té excessiva pressa. Ha perdut la pilota Benteo. Ha entregat malament i és ara falta contra el Barça. Falta de Pauls. Hi ha canvi. Surt Fernando Lisinio novament a la pista, substituint Víctor Bruno. Recupera el Barça per mediació de Benteo. De moment l'àrbitre anglès, Jerry Trott, sembla que està sabent mantenir el pacifisme dins de la pista. És un home molt expert, va ser jugador porter de la selecció anglesa, després va ser president de la Federació Anglesa d'Hoquei Patins i posteriorment president
dels àrbitres, internacional dels àrbitres, i actualment només ja és àrbitre, però la seva experiència de molts anys l'ha ensenyat a mantenir-se fred en partits d'aquesta mena, com el que estem veient avui, que una petita cosa podria provocar mals majors, però que de moment sembla que és el joc l'únic que interessa. Ha recuperat l'equip portuguès després de la jugada que hem pogut veure de Joaquim Pauls. Atenció, Alves no ha pogut controlar. Els contraatacs del Porto ara són molt més ràpids que no pas en la primera part. Recupera el gran dels torners sobre Benteo. 18 minuts encara de partit resten. El Barça guanya 4-1, té 3 gols en el seu favor. No s'han entès ara els germans Torner i recupera Alves. Atenció. I excel·lent aturada de Llong. Excel·lent l'aturada del porter blaugrana, que ha resolt perfectament pràcticament totes les jugades que han arribat als seus dominis. De moment sembla que Llorente no vol fer cap variació en l'equip que està en pista. Atenció, gol! I gol de Joan Torner. Ha estat un gol sorprenent, aquest 5è gol del Barça, després d'una jugada excel·lent de Pauls, que ha rematat aquest home, Joan Torner. La jugada ha estat de Josep Enric Torner. Atenció, Benteo, que s'endú la pilota, però l'àrbitre li assenyala falta. Joan Torner, un home que ha aconseguit aquests 2 gols de la segona part que donen la diferència ja a favor del Barça. Repetició d'aquest gol, excel·lent combinació entre Josep Enric Torner i Joan Torner. I 5-1. I a la pista ha tornat Cristiano. El ritme del partit és realment vertiginós, els contraatacs són a cada moment. I sembla que els invents que està fent fins ara l'entrenador del Porto, Vladimir Brandao, no estan sent efectius, segons reflecteix el marcador. Ha jugat ara Joan Torner, finalment recupera Cristiano, el veteraníssim jugador del Porto i exjugador del Liceu. 17 minuts, avantatge de 4 gols per part del Barça, i això sembla pràcticament encarrilat. Benteo, li pren Cristiano la pelota, però recupera Joan Torner sobre Josep Enric Torner. Aquest és Joan. Ha deixat la pilota enrere Benteo. Ha recuperat Pauls, després de Benteo. I el Barça recupera el domini de la jugada. Atenció, Josep Enric Torner. Fent una sèrie de malabarismes que no poden aturar ni Alves ni Lisinio junts. Novament el Barça amb la pilota. 16-20 perquè acabi el partit. 5-1. Pauls. Recuperat Joan Torner. Excel·lent jugada de Torner. Atenció, Benteo, que no ha pogut connectar l'excel·lent jugada de Torner. I Joan Torner. Atenció, ha recuperat Víctor Hugo, però Joan Torner li pren la pilota. Dèiem que Joan Torner ha posat el públic de peu amb el seu malabarisme. I Brandao s'enfada perquè una cosa és perdre i una altra cosa és que els jugadors del Barça es puguin permetre el luxe de fer malabarismes. Atenció, que el Porto ataca. Ha xutat Alves i recupera el petit dels germans Torner. Hi haurà doble canvi en el Barça. Sortiran Vilapuig i Ayats en substitució de Benteo i Joan Torner. Aquests canvis
Josep Llorente els ha dut a terme perquè el ritme del partit, com dèiem abans, és tan vertiginós que el cansament és molt gran. Perquè normalment Josep Llorente és un home que manté el 5 que té a la pista i li costa molt canviar de jugadors. No li agrada perquè pensa que la confiança és el que importa i els homes que estan a la pista han de pensar que ells són els que han d'estar allà en aquells moments. Però ara aquests canvis són deguts ja que la calor és molt d'aquí al Palau Blaugrana, l'esforç també és molt. El marcador està relativament tranquil perquè Llorente mai es dona per satisfet. I estem veient contínues oportunitats, sobretot al Barcelona, encara que els contraatacs estan donant oportunitats a tots dos equips. Ha recuperat Vilapuig. Hem vist fa un moment una oportunitat excel·lent de Josep Enric Torner. I en aquests moments el 5 que el Barça ha tret inicialment en aquest partit torna a ser la pista. Atenció, Pauls. Fa jugades al sol. I recupera Cristiano. També cal assenyalar que... Atenció que Pauls li ha pres la pilota. Cristiano deixa sobre Yats i para Domingos. Dèiem que el Porto tampoc està tenint massa sort de cara a la porteria de Josep Llong perquè està fent forces xuts, però la sort no li està venint de cara, tot cal dir-ho. Ha tornat a la pista Víctor Bruno, substituint Víctor Hugo. Xut de Víctor Bruno fora. Queden 13 minuts, 45 segons perquè acabi el partit. El Barça està dominant la situació, està dominant el marcador i està fent jugades que estan posant de peu al públic. Vilapuig, jugada personal a punt de marcar. Contraatac de Víctor Bruno. És entrat per Vilapuig en falta. Un fet que sorprèn també és que Vladimiro Brandao estigui mantenint a la pista amb un home com Cristiano Pereira, que té 34 anys i que està deixant ben clar que l'últim partit, que és el que juga avui, l'hauria d'haver jugat força temps abans. Perquè encara que l'experiència sigui un grau, doncs arriba un moment en què els jugadors se n'han d'adonar que això s'ha acabat. I Cristiano Pereira no està fent absolutament res a la pista pel seu equip. Homes joves, com hi ha en aquests moments a la banqueta, haurien de substituir Cristiano. Cristiano fins i tot ha perdut un parell de pilotes a la proximitat de la seva àrea que han pogut costar-li gols al Porto. I físicament és potser dels jugadors que estan a la pista del que més es veu afectat pel calor i pel cansament. Podem aprofitar també per dir que Cristiano Pereira, després d'aquest últim partit que juga avui i de més de 150 internacionalitats, serà, a partir que acabi aquesta temporada, o sigui, la temporada que ve, serà el nou entrenador del Porto. Esperem que com a entrenador li vagi força millor. Com a jugador va ser un gran jugador, però se li ha acabat el moment. Atenció perquè hi ha jugada de falta contra el Barcelona. No, pilota entre dos. Hi ha hagut una petita errada defensiva en aquesta anterior jugada. Finalment s'ha avançat Licinio al bowling i Trot li dona la pilota al Barça. Vilapuig. Pauls, marcat per Cristiano. Vilapuig novament. Deixa Pauls. Vilapuig intenta recuperar la pilota, la recupera Josep Enric Torner i això està clar que el Barça domina perfectament totes les accions i és pràcticament impossible que el Porto s'acosti en el marcador com per forçar un desempat. El Porto en aquests moments d'impotència esportiva s'està limitant a protestar contínuament totes les jugades que poden ser o poden semblar una mica conflictives, però afortunadament Gerry Trot i la seva experiència el fan veure que no és així i que els jugadors simplement estan intentant amb aquestes actituds doncs deslliurar-se una mica de la responsabilitat que tenen en aquests moments. Pauls amb la pilota, sempre molt vigilat. Deixa a Josep Enric Torner.
Vilapuig. Li han fet falta finalment a Vilapuig entre Lisinio i Víctor Bruno. Pauls. Novament sobre Jordi Vilapuig, el capità del Barça. Empenta de Cristiano. El públic ja celebra anticipadament la consecució de la Copa d'Europa. I l'enèsim triomf per Ayats. Falta de Joan Ayats, que ha aixecat massa l'estic, però ha estat a punt d'aconseguir un gol. La pilota dels portuguesos. Atenció, Cristiano. Ha perdut Cristiano, contraataca Pauls amb Ayats, atenció, tots dos sols. Aturada perfecta ara de Domingos, el porter del Porto. Cuidado, atenció, Lisinio. I el remat de Alves a punt de marcar. Atenció, Ayats. La pilota una banda i l'altra. I Llong aturant. Falta del porter Llong a Víctor Bruno. Aquest és Llong, que està fent una tasca pràcticament perfecta en aquest partit. Cristiano. Novament amb la pilota. Falta de Víctor Bruno. No intervenia en la jugada, però l'anglès Trot estava molt al tanto del que succeïa no només al voltant de la pilota i ha assenyalat la falta. Atenció, Joan Ayats, molt marcat per Cristiano. Perd la pilota. Es fan un embolic Alves i Cristiano. Caigut Cristiano, no ha estat falta d'Ayats i recupera el Barça. Vilapuig sobre Pauls. Atenció, Pauls, que canvia de ritme, no el pot seguir Cristiano. Atenció, Pauls, ara sí perd amb Alves. Alves contraatacant. I Llong. Atenció al contraatac del Barça, 3 contra 2. Josep Enric Torner. Pauls. Ayats novament intentant marcar. Ha estat molt bé ara Carvalho. Atenció a Víctor Bruno. Aquí bloqueja molt bé Cristiano, li fa falta a Vilapuig. 9-16 pel final, 5-1 pel Barça. Està preparat per sortir novament el capità del Porto, Antonio Valli, i també Víctor Hugo. Estan al costat de la tanca de la pista, preparats també per sortir quan Pauls està buscant la bola per intentar apropar-la a la porteria de Domingos. Atenció, Torner. Ha tocat la pilota lateral de la porteria. Està fent pressing al Barça, pràcticament no donen opció als portuguesos. Atenció, Torner. Ara li fa falta clara Víctor Bruno. Pauls sobre Vilapuig. El càntic del públic significant aquest adéu-siau fins a la temporada que ve. Pauls fa jugada personal, atenció. Ayats intentant rematar la pilota pel Porto, que contraataca mitjançant Víctor Bruno, potser l'home més hàbil dels jugadors portuguesos. I ha pres netament la pilota Vilapuig, Joan Ayats, davant de Domingos i d'Alves. Aquest recupera la pilota. Ara li pren Pauls. Per 2 vegades Pauls li pren la pilota als jugadors portuguesos. Atenció a Pauls, que deixa Vilapuig. No s'ha atrevit a xutar Vilapuig. Ha volgut tornar la pilota a Pauls. Aquest li torna ara
a Vilapuig. Canvi. Hi ha canvi ara. Joan Torner substitueix a Joaquim Paüls. I el que sembla que no sortirà ja en aquest partit, que podria ser l'últim partit, és Sergi Santell, un home que ha estat, podríem dir, arraconat per Josep Lorente al llarg de la temporada. Josep Lorente s'ha estimat més renovar l'equip i preparar un equip per aquest any i per propers anys. I Sergi Santell, que és un home que encara podia donar molt de sí, ha quedat a la banqueta. No sembla possible que amb aquests 7 minuts i mig que queden Sergi Santell surti a la pista, encara que Josep Lorente bé podria fer un canvi i incloure Sergi en els nous plans, però amb el 5-1 amb el marcador no sembla gaire factible. No ha combinat bé ara Josep Enric Torner amb Joan Torner. La pilota en possessió del Porto després d'aquesta falta. Falten 7 minuts 13. Veiem Lorente en primer pla i després darrere seu Mr. Trot. Lorente està donant indicacions als seus jugadors després d'aquest últim canvi en què ha sortit el portuguès Vale, capità, i estan jugant ara doncs Lisinio, Vale, Víctor Hugo i Carvalho, pràcticament un equip diferent del que fins ara havia jugat. Aquest és Antonio Vale. Carvalho. Vale. Ha fet una jugada hàbil Víctor Hugo, però sense cap rematador a l'expectativa, i recupera Vilapuig sobre Josep Enric Torner. Novament Vilapuig. Deixa Joan Torner. Torner jugant per darrere la porteria sobre el seu germà Josep Enric. L'entrenador del Porto, Vladimir Brandao, es manté assegut, però realment està cridant constantment als seus homes. I gol! Sembla Ha que ha fet marcat efecte. Antonio Vale. Ha marcat el capità del Porto el segon gol en una jugada de contraatac. La pilota ha quedat aturada a la tanca. S'ha anat sol cap a la porteria i ha batut Llong. Falten 5 minuts perquè acabi el partit, 5 minuts 50. Veiem repetir aquest gol, que és el 5-2. Encara 3 gols d'avantatge pel Barça en aquest partit i 2 en el total. Està jugant Josep Enric Torner. Hauria, però, de marcar 2 gols més al Porto per igualar l'eliminatòria. Jordi Vilapuig, lluitant amb Antonio Vale. Li fa falta. Vilapuig. Sobre Joan Ayats. Marcat sempre per Víctor Hugo, que accepta la falta. És falta d'Ayats. Víctor Hugo. Davant d'ell Joan Torner. Deixa a Vale. Obre Víctor Hugo, atenció Víctor Hugo. Novament a Vale. Lisinio. Antonio Vale. Fernando Lisinio. Obre novament Carvalho. Sobre Vale. Ha pres molt bé la pilota Torner. Josep Enric Torner. Joan Torner. Atenció, jugada individual de Joan Torner. Ha caigut sol Torner, ha perdut la pilota, la recupera Víctor Hugo. 4 minuts perquè acabi el partit. Atenció, Víctor Hugo, que se'n va sol. I Llong posant l'estic, li dona la pilota a Josep Enric Torner, contraatac d'aquest.
Ja torna a estar organitzada la defensa del Porto. Obre cap a Vilapuig. Joan Torner. Vilapuig sobre Josep Enric. La jugada tot sol Josep Enric Torner, vigilat per dos jugadors del Porto. Atenció! La jugada de Torner, la intuïda Carballo, que pren la pilota. 3-24. El Porto, si vol aspirar a alguna cosa, ha d'obrir-se decididament per intentar buscar 2 gols en aquests 3 minuts que falten. No li serveix de res perdre per 5-2 o per més gols. Falta de Joan Torner. Falten 3 minuts perquè acabi el partit. El Barça més a punt, més a prop d'aconseguir la Copa d'Europa. Una Copa d'Europa que la lliurarà el... Ai! Aquest gol de... Només queden 2 gols. Lizinho Quedaven 2 gols. complica bastant la situació quan falten pràcticament 3 minuts. Un gol sorprenent per tothom, per la defensa, per Llong, però el cert és que el marcador assenyala 5-3. 5-3, és a dir que el Porto, amb un gol més, igual a l'eliminatòria. Seria exactament el mateix resultat que en el partit d'anada. Veiem la repetició del gol de Lizinho i es tracta, doncs, ara, per part del Barça, d'aguantar 3 minuts amb aquest resultat, o augmentar-lo. Atenció a Benteo. Atenció que se'n va tot sol Benteo cap a la porteria del Porto. I ha fet falta. Vale. Llàstima la jugada de Vilapuig sobre Benteo. No ha arribat aquest. Benteo lluitant amb 2 jugadors. Li pren la pilota Víctor Hugo. Atenció, Fernando Lizinho. Atenció al contraatac dels portuguesos. Atenció, i gol! Acaba de marcar el Porto. Sembla impossible el que ha fet l'equip portuguès en tan sols 3 minuts. Acaba d'empatar l'eliminatòria Antonio Vale, el capità del Porto. Li falta 1:58 perquè acabi el partit. Hi ha canvi en el Futbol Club Barcelona. Surt de la pista Jordi Vilapuig, entra Josep Enric Torner i torna Pauls en lloc de Iats. Atenció, Pauls sol! Li han fet falta que l'àrbitre no dona. Ha estat a punt Pauls de marcar. I ara qualsevol contraatac dels portuguesos és infart. Ha aturat Llong. Contraatac de Benteo. Atenció a Benteo. Falta sobre Benteo. Falta 1 minut i mig. 1 minut i mig de gran emoció. La veritat és que amb 5-1 ningú podia imaginar que el Porto, que estava jugant molt al darrere, recuperés aquesta diferència. Un gol darrere l'altre. Ha anat caient en el marcador i veiem Llorente com ara va d'un costat a l'altre i està donant instruccions a Josep Enric Torner. Hi haurà canvi, sembla, en l'equip portuguès. Aprofiten tots dos jugadors, tots dos entrenadors per donar les instruccions. S'acosta, doncs, una pròrroga de 5 minuts. Si això acabés així. Però el Barça hi intentar marcar un gol en aquest minut i mig que resta. Josep Enric Torner amb la pilota. Els portuguesos ara tancats, esperant un nou contracop. I Torner intentarà que vagi passant el temps i fer un canvi de ritme, intentar marcar un gol en aquest minut que pràcticament ja queda. Torner, marcat per Lizinho, l'autor del 5-3.
Torner. Torner segueix amb la pilota, no la vol donar. Queden 45 segons perquè acabi el partit. I la pròrroga cada cop més a prop. Torner ara vigilat per Víctor Hugo. Se'n va de Víctor Hugo. Molt difícil que es trobi un forat per entrar en la defensa ara del Porto. Benteo amb la pilota, queden 25 segons. El Barça ha d'intentar com a mínim xutar a porteria. Benteo intenta marxar de Lisinho. Segueix Benteo amb la pilota. Recupera l'equip portuguès. Ha perdut Benteo la pilota. Queden 10 segons. Atenció a Carvalho. L'àrbitre Trot dona falta contra el Barça i queden 6 segons. Atenció perquè queden 6 segons. Ara és qüestió de que el Porto no xuti a porteria. Atenció, i Llong atura. S'ha acabat el partit. Acaba el partit. Ha acabat el partit i ara la pròrroga. Un partit que el Barça tenia pràcticament decidit i que s'havia complicat moltíssim en els últims segons. El Porto ha marcat el 5-2 quan encara faltaven 10 minuts i els dos últims gols han arribat com un gerro d'aigua freda per les il·lusions del Barça en els últims minuts. Gols del capità Vale i de Lisinho. Imma Pedemonte està just a la pista amb alguns dels jugadors del Barça. Endavant, Imma. Sergi Santell, un home blaugrana que avui no ha tingut oportunitat de sortir a la pista. Per què el partit ha donat aquest tom, Sergi? Bueno, crec que fonamentalment hem tingut la mala sort de que el Llong pràcticament no ha tocat la pilota en tot el partit. Llavors no ha tingut ni temps de calentar-se i les tres últimes pilotes que li han arribat amb moltes possibilitats per ells i li han entrat les tres. Crec que no ens hem confiat, però ens hem sabut campions abans d'hora. Ara una pròrroga de 2 parts de 5 minuts. Sergi Santell veu possibilitat que Josep Llorente el tregui a la pista? Bueno, a mi el que m'importa ara és exclusivament guanyar la Copa d'Europa, no jugar aquest partit. Crec que ja n'he jugat molts i guanyat moltes Copes d'Europa. El que hem de pensar és exclusivament en guanyar el títol. Gràcies, Sergi. Efectivament, Sergi Santell encertava al dir que l'important és guanyar la Copa d'Europa. I la feina serà per Llorente en decidir quins jugadors juguen aquestes dues pròrrogues, dues parts de la pròrroga de 5 minuts. És a dir, 10 minuts de joc encara han de jugar-se. I tot pot passar, perquè el Porto ha demostrat que, tot i no sent tant equip com el Futbol Club Barcelona, sí és un equip que sap el que ha de fer, té jugadors amb experiència i ho han demostrat, per exemple, el capità Antonio Vale, que en l'estona que ha jugat ha donat un altre aire als contracops de l'equip del Porto. També han estat encertats Lisinho i Carvalho en els últims minuts. Brandao ha demostrat que sap quins jugadors té. Ha tret Cristiano perquè ja no podia pràcticament amb els seus patins. Ha posat a jugadors físicament més sencers i el Porto s'ha trobat, cal dir-ho també, una mica de bona ratxa. Aquest és el gol d'Antonio Vale que forçarà la pròrroga. El Barça, doncs, pot aconseguir la 8a Copa d'Europa consecutiva, però ara ja ho té una mica més complicat. Novament veiem aquest gol aconseguit pel capità portuguès. Ha aconseguit 2 gols molt importants en la segona part. El Barça, doncs, dèiem, té ara més dificultats per intentar aconseguir la 8a Copa d'Europa consecutiva. Recordem que l'any 73 i 74 el Barça ja va guanyar la Copa d'Europa en 2 finals davant equips portuguesos com eren el Benfica i el Lourenço Marques. Després d'una etapa en la que el Barça va renovar el seu planter, Voltregà per 2 vegades consecutives i Sporting de Lisboa van guanyar la Copa d'Europa. Però ja a partir de l'any 78 Josep Llorente va tenir un equip molt conjuntat que ha anat guanyant una darrere l'altra qualsevol edició de la Copa d'Europa que s'hagi disputat.
Eren el Sandeix de Brussel·les, el Reus Esportiu, el Benfica, el Giovinazzo, l'Amatori Lodi, el Sentmenat i el Liceu de la Corunya, sempre equips diferents, els rivals que s'inclinaven davant la superioritat dels jugadors de Josep Lorente. Jugadors amb els que ja hi havia Sergi Santell, hi havia Jordi Vilapuig i cal dir que també jugadors que ja no hi són en l'equip del Barça, com ara Jordi Villacorta, retirat l'any passat. Amb aquests jugadors, amb la base d'aquests jugadors, el Barça, i cal dir també amb la presència de Carles Trullols, a la porteria el Barça va aconseguir aquestes 7 Copes d'Europa que avui han de ser 8. Els jugadors estan als vestidors, aprofitant aquest segon descans que tenen. I suposem que tant Vladimir Brandao com Josep Lorente estaran intentant perfilar la tàctica a seguir en aquests 10 minuts extras de joc. Que han proporcionat el resultat que ara està en el marcador. Estan començant a sortir els jugadors i Pedemonte té l'entrenador Josep Lorente. Endavant. Acaben de sortir dels vestidors on suposo que Josep Lorente ja els ha donat les últimes indicacions texans, perquè un partit que s'ha escapat de les mans. Bueno, ha estat una pega gran, se'ns ha escapat aquesta victòria claríssima, merescudíssima de més, perquè especialment a la primera part hi ha hagut ocasions per fer més gols, i mira, passa amb esport i passa amb hockey. Ens hem trobat amb aquest empat totalment inesperat, però el que hem de fer ara és intentar fer el tour de força a la pròrroga i guanyar la Copa Europa. On ha estat l'errada més gran del Barcelona? Bueno, jo diria que potser ens han confiat una mica amb l'estil d'arbitratge que ha fet aquest home. Ens han refiat una mica que picaria unes faltes que són normalment de picar i ens hem quedat parats algunes vegades. I aquest àrbit ha arbitrat d'una forma bastant així liberal i algunes vegades doncs, 2 gols han vingut per 2 faltes que ens havien fet i que ens creien els nostres jugadors que les picarien i no els ha pitat. Però en fi, això no té remei, ara l'interessa la pròrroga. Gràcies, Josep Lorente. Hi ha hagut crits contra el Porto quan aquest ha sortit a la pista. Evidentment l'ambient s'escalfarà una mica més ara perquè el públic vol veure el Barça campió d'Europa i donarà suport més que mai a l'equip blaugrana en aquests 10 minuts repartits en 2 parts. Pel Barça jugaran Benteo i Josep Enric Torner, amb Pauls i Joan Torner al davant i a la porta Jordi Llong. L'equip portuguès treu el porter Domingos, també jugarà Víctor Hugo, Carballo, Vale i Víctor Bruno, és a dir, els jugadors millor dit, Lisinio, no Víctor Bruno, Lisinio, els jugadors que han acabat la segona part. Aplaudiments pel Barça i el pilot en poder de Joaquim Pauls. Atenció. Pauls. Ha intentat xutar Pauls, ha rebutjat Vale i la pilota per Benteo. Josep Enric Torner. Benteo. Ha xutat Benteo, ha tocat l'estic de Vale, falta de Joan Torner. Cal pensar que Josep Lorente haurà donat també la instrucció necessària perquè el Barça no jugui tan alegrement com ho ha fet en els últims minuts de la segona part, pensant-se ja campió, i no es propiciaran els contraatacs tan clars que ha tingut el Porto en la segona part. Ha pres la pilota molt bé Benteo i la recupera el Barça. Juga Pauls. Pauls empantat per Vale. És falta. Pauls sobre Benteo. Enrere per Josep Enric Torner. Deixa sobre Pauls. Pauls molt vigilat pel capità portuguès Vale. Fa jugada Pauls. Empenta
empenta claríssima del portuguès, i aquí s'ha assenyalat penal. L'àrbitre, Mr. Trot, assenyala penal. Llorente està decidint qui el tira, i serà Pauls. Serà Joaquim Pauls qui tractarà de marcar. Hi ha forces nervis a la pista i també hi eren en els vestidors durant aquests minuts que hi ha hagut entre el final del partit i aquest començament de pròrroga. Hi ha actuacions diverses. A primera Alves, ara és el porter Domingos i Pauls a punt de llançar. Ha aturat el porter portuguès. Ha aturat el porter el llançament de Joaquim Pauls. Queden 3 minuts 42 perquè acabi la primera part de la pròrroga. S'endú la pilota Vale en el bowling. Atenció, que pot recuperar Torner. Falta contra el Barça, que treu ràpidament Tonio Vale. Atenció. Falta ara. L'àrbitre deixa jugar. Recupera Josep Enric Torner. Se'n va sol. Torner sobre Venteo. A Pauls. Molt vigilat per Licinio. Atenció Pauls, que troba forat. I ha aturat molt bé el porter portuguès. Recupera el Porto. Està actuant molt bé Domingos Guimarães, el porter del Porto. Atenció, Víctor Hugo. Fa jugada Víctor Hugo. Atenció, Licinio. I a punt ha estat Víctor Hugo de desviar el xut de Licinio dins la porteria. Atenció, que juga Josep Enric Torner sobre Pauls. I es fan més forts ara els crits de Barça-Barça. Venteo. Venteo buscant forat. Atenció, que xuta. I ha fallat Joan Torner amb la porteria tota per ell. Atenció, que recupera Joan Torner. La pilota per Josep Enric Torner. I ara li fa una entrada terrible Víctor Hugo. Li ha fet una entrada terrible Víctor Hugo a Josep Enric Torner. Els ànims, però, sembla que es calmen. En qualsevol altra ocasió això hagués pogut provocar la lluita a la pista. Atenció. Licinio. Cal dir també que el públic del Palau Blaugrana s'està mantenint molt correcte malgrat l'emoció d'aquests minuts. I a punt ha estat de marcar Licinio. Realment l'arbitratge de l'anglès hi ha moments que despista una mica. Sembla que vagi a assenyalar la falta, però deixa jugar. Sí, és una mica sorprenent. Com deia Llorente, és un arbitratge una mica liberal. Però no crec que estigui influint en absolut Jerry Trot en el partit. Sembla que hi ha exclusió. No, el cert és que hi ha un petit temps mort per tal de netejar la pista. La falta la traurà Vale. 1:47 perquè acabi la primera part de la pròrroga. És Licinio.
xut Lisinio i recupera Pauls. Recupera Pauls. Atenció, Joaquim Pauls. Fa jugada, li pren la pilota Fernando Lisinio. Atenció al contraatac dels portuguesos. Ha anat la pilota al lateral. Gran emoció en aquesta pròrroga, perquè els portuguesos ja han despertat decididament. Víctor Hugo. Intenta prendre-li la pilota a Benteo. Segueix amb ella Víctor Hugo. Ara és Pauls qui li pren. Juga sobre Benteo. Li ha fet falta, Vale. Josep Enric Torner. Estem dins de l'últim minut de la primera part de la pròrroga. Benteo. Ha xutat Benteo, la pilota desviada, recupera Josep Enric Torner. No troba ara el Barça el camí de porteria com ho havia fet al llarg del partit. I torna Josep Enric Torner a deixar passar el temps. Atenció, que xutarà desviada la pilota. Recupera Joan Torner. 30 segons per acabar la primera part de la pròrroga. Joan Torner, recupera Josep Enric. Pauls intentant aconseguir obrir forats, però és molt difícil. Josep Enric Torner, atenció. Deixa sobre Joan Torner. Ha recuperat el Porto. És falta de Joan Torner sobre Carballo. I els 10 segons últims, novament, pilota pel Porto, que deixarà passar el temps. O intentarà un xut desesperat per part de Víctor Hugo. Ha aturat Llong i Pauls intentant des de molt lluny. Acaba la primera part de la pròrroga. Canvi ràpid de pista. No hi ha temps mort, pràcticament. I jugarà la segona part de la pròrroga. Llorente reunint els seus jugadors. Sembla que no introduirà cap canvi. Millor dit, veiem com Benteo deixa el seu lloc a Iats i Vilapuig també sortirà. Imma Pedemonte intentarà fer alguna entrevista a algun dels jugadors portuguesos. Endavant. Cristiano Pereira, realmente para ser el último partido está siendo emocionantísimo, ¿no? Exato, penso que sim, está a ser um partido formidável. Nós outros estamos intentando, pois, não deixar que o Barça ganhe a 10ª Copa e lo iremos intentar hasta a final. ¿Qué pasará en esta segunda prórroga de 5 minutos? Vamos a ganhar, estou seguro disso, Gracias, Cristiano. Es va reprendre ja el partit amb la segona part de la pròrroga. Barça 5, Porto 4. Tot ha de quedar decidit, doncs, en aquesta pròrroga. Tret la pilota de centre, Vale sobre Carballo. Falta de Iats. Evidentment, ja faltant només 5 minuts i decidint com decideix un gol per part de qualsevol dels dos equips, el que primer ho aconsegueixi pràcticament es pot donar com a campió d'Europa. La pilota ha quedat sota la cama de Llong. A punt ha estat de passar-li per sota. Bulling. La pilota per Vilapuig. Falta contra el Barça. És Víctor Hugo, vigilat per Josep Enric Torner. Atenció a Víctor Hugo. Sobre Antonio Vale. L'àrbitre assenyala falta contra els portuguesos i ensenya una targeta al capità del Porto. Certament, Mr. Todd està també al tanto del que passa no només sobre la jugada. 4-20 pel final. Vilapuig, intentant fer jugada en personal, Vilapuig. La pilota va contra
la cama d'un dels portuguesos i contraataca Víctor Hugo. Atenció. Ha interceptat Pauls amb el braç. Sí, és falta evident aquesta vegada, malgrat les protestes del públic, que s'està posant per moments nerviós. Ja la qualitat de joc ha baixat força. Atenció a Pauls. Atenció a Pauls. Desviat per molt poc el xut de Pauls. I contraatac de Lisinho. Atenció, que obrirà. No ha pogut controlar Carvalho. A punt ha estat per fer-ho. Hi ha molts nervis ara en els jugadors, tant d'un com de l'altre equip. .49 pel final. Atenció, que recuperarà Vilapuig. Falta contra els portuguesos. Vilapuig sobre Josep Enric Torner. Atenció. Vilapuig. Vilapuig buscant forat. Intenta posar la pilota a Pauls, però aquest ja s'havia girat d'esquena i ha perdut el Barça la pilota. Té Víctor Hugo la pilota ara en lluita amb Ayats. 3:22 perquè acabi. Atenció, ha tallat molt bé Josep Enric Torner. Està ell sol contra dos defensors. Ha perdut Josep Enric Torner. Recupera Lisinho. Li fa falta Torner. Pilota pel Porto. Recupera el Barça. Ayats. Atenció. Atenció al contracop dels portuguesos. Vale. I ha aturat Llong. Quin moment de perill pel Barça. S'endú la pilota Pauls. Falta pel Barça, però la veritat és que s'havia endut Pauls la pilota. Una llàstima. 2:28. Ayats sobre Pauls. Ha intentat sorprendre el porter del Porto, no ha aconseguit. La pilota pels portuguesos. Contraatac de Lisinho. Evita molt bé l'entrada de Pauls. Atenció, Lisinho. I a punt ha estat de marcar. Moments de total nerviosisme. És Lisinho, un dels homes més perillosos del Porto, sens dubte avui. Lisinho. Sobre Vale. 1:54 perquè això acabi. Ha intentat sorprendre Vale el porter Llong. La pilota per Torner. Atenció, Torner. Atenció, Ayats, a la mitja volta. No ha pogut amb Lisinho. La pilota per Pauls novament. Cobrirà. Perd la pilota. Havia d'obert el joc. 1:28. Molts nervis, molts entre els dos equips. Atenció, Víctor Hugo. Víctor Hugo s'endú la pilota. Li fa falta Torner. Sortirà a la pista Cristiano en lloc de Vale per tractar de fer valer la seva experiència en els últims segons de partit. És Víctor Hugo. Han xocat Víctor Hugo i Pauls. Sembla que s'ha fet mal el jugador portuguès, que s'ha donat un cop amb la tanca. El rellotge s'ha aturat a falta de 1 minut 8 segons. I sembla que ens encaminem, doncs, a una decisió en llançaments des del punt de penal. O sigui, més emoció no es pot demanar. Quan continua sent atès Víctor Hugo, un dels jugadors més hàbils de l'equip del Porto.
Sembla que està commocionat el jugador portuguès. S'aixeca ja amb l'ajut del seu entrenador, el segon entrenador. Hi haurà canvi. Sortirà Víctor Bruno en el seu lloc. Surt a la pista Víctor Bruno, així doncs juguen Lisinio i Carballo amb Cristiano i Víctor Bruno. Josep Enric Torner, Ayats, Vilapuig i Pauls pel Barça. Atenció, aviat s'entrarà en l'últim minut. Cristiano amb la pilota. Sobre Carballo. Lluitant amb Ayats. Ayats recupera la pilota. Se'n va Ayats. Li fa falta Carballo. Josep Enric Torner sobre Vilapuig. Atenció Vilapuig. Atenció Vilapuig. I gol! Joan Ayats acaba de marcar. Joan Ayats acaba de marcar. El gol que pot valer la Copa d'Europa. Falten 46 segons perquè acabi la pròrroga. I un gol sorprenent de Joan Ayats. Atenció que Pauls roba la pilota. Atenció, Ayats. Pauls. Ha fallat Joaquim Pauls. Falta contra el Barça. Atenció que recupera l'equip del Barça. Quin gol ha aconseguit Joan Ayats quan pràcticament ningú s'ho esperava. Atenció, veiem la jugada de Pauls i com Ayats rematxa el gol. 30 segons, Cristiano amb la pilota. Pauls recuperant. Lluitant amb Lisinio. L'àrbitre deixa seguir. Pauls. Li fa falta Lisinio. 17 segons perquè acabi. Aquest gol pràcticament decideix. Ha recuperat Pauls. Cristiano, falten 4 segons, ha de xutar i Llong atura. Ha acabat el partit, ha acabat el partit. El Barça ha guanyat la Copa d'Europa. Explota el Palau Blaugrana, els jugadors s'abracen a la pista i la veritat és que el desenllaç no es podia pas preveure tan sorprenent. Eren els últims segons, faltaven 45 segons amb una jugada de Joaquim Pauls. Joan Ayats, aguantant molt bé l'escomesa del seu marcador, ha resolt amb un xut que no ha pogut aturar el porter del Porto. Els jugadors del Barça es fonen amb una abraçades amb els propis jugadors del Porto, que accepten amb molta esportivitat la derrota. Veiem com ells mateixos s'abracen, Joan Torner amb Lisinio, tots s'estan felicitant. I mentre a Josep Lorente li han col·locat una barretina i està rebent les felicitacions de tothom enmig de la pista. Joan Ayats, aquest home que amb el seu xut ha resolt l'adjudicació de la Copa d'Europa. 8a Copa d'Europa consecutiva que guanya el Futbol Club Barcelona i 10a en tot el seu historial. Veiem com hi ha alguns intercanvis de samarretes. Tot el Palau és un càntic celebrant la consecució del títol. Val la pena per això ressaltar l'excel·lent comportament dels jugadors del Porto, que han vist com han perdut tota oportunitat quan faltaven tan sols uns segons per acabar el partit. Lorente, satisfet, content. Ja no sap quantes copes ha aconseguit, ha conquerit amb el Futbol Club Barcelona. Continua celebrant-se la victòria en aquesta Copa d'Europa a la pista i ara és Jordi Vilapuig qui rep la Copa d'Europa.
esclata en aplaudiments mentre sona l'himne del Barça per la megafonia, però totalment apagat, com probablement els nostres comentaris, per l'alegria del públic, els seus aplaudiments i els seus crits. Vilapuig ara entrega la copa a Sergi Santell, el veterà dels que aquí s'hi troben, que rep també l'aplaudiment de tot el públic. Es van passant la copa als diferents jugadors del Barça, ara faran la fotografia de rigor. Tots ells amb la copa, Denteo al mig, Vilapuig en primer terme, tots els jugadors, Llong, Llorente se suma també en el grup. Ens agradaria que algun dels protagonistes ens expressés els seus sentiments després d'aquesta consecució del títol. Caldrà esperar que els jugadors s'aproximin una mica a la situació del nostre micròfon a peu de pista, on està el nostre company Pedemonte. Aquí veiem l'equip format. Que resisteix a abandonar la pista, i al igual que el públic, que també resisteix a abandonar el Palau. Jordi Vilapuig ara inicia una volta amb la copa a les mans. Una volta celebrada pel públic. Tots els jugadors aplaudint aquest públic incondicional que al llarg de tota la temporada ha vist com s'han guanyat tots els títols que s'han disputat. Donem pas ja a Imma Pedemonte de la pista. Endavant. Amb nosaltres Vladimiro Brandao, entrenador del Porto. Ha estat un partit molt maco, però finalment s'ha perdido. Eu julgo que foi grande partido do Hockey Patins, este que se realizou aqui no Palácio Blaugrana, entre duas equipas que eu considero as melhores do mundo, mas em que o Futebol do Porto obrigou o Barcelona a respeitá-lo, e de que maneira? Pois a perder por 3-0 mais uma vez, como aconteceu há 8 dias nas Antas, voltou a virar o desafio e chegou ao prolongamento, tendo perdido, como podia ter eliminado Barcelona. Estão de parabéns ambas as equipas, e a pena é que uma arbitragem não fosse tão honesta como foi. Gràcies, Vladimiro Brandao. Bé, l'entrenador del Porto deia que realment el resultat havia estat dolent. Imma Pedemonte té a Joan Ayats ara a la pista. Endavant. I també l'autor de l'últim gol del Futbol Club Barcelona, Joan Ayats. Realment, en un moment de tants nervis, com es pot fer un gol? Mira, s'ha mirat la porteria buida i crec que l'he vist i he tirat i he entrat a gol. Estic molt content. Aquest gol el podia haver fet qualsevol dels dos equips en aquest moment. Sí, en aquest moment qualsevol dels equips. Hem tingut la sort que l'hem fet nosaltres i mira, el cop ha sigut nostre. Esperàveu que s'arribés als penals, hagués estat inèdit això en una final de Copa d'Europa? Hem acabat el partit i hem quedat amb un gol a favor nostre, és a dir, que s'ha d'empatar a l'eliminatòria. Hem entrat a la caseta i hem dit que no podíem arribar als penals. Nosaltres tenim que estem jugant a casa i tenim que demostrar al públic que no necessitem arribar als penals. Així ho hem aconseguit. Mira, i això ha anat tot bé per nosaltres. Per un home jove com Joan Ayats aconseguir una Copa d'Europa, un altre triomf amb el Barcelona, deu ser una gran satisfacció. Sí, estic aquí a Barcelona, per mi només són satisfaccions. L'any passat vam guanyar 3 títols, aquest any 2-4. Bueno, jo estic molt i molt content i espero que siguem així fins molts anys. Gràcies, Joan Ayats, i felicitats. Ens sumem també a aquesta felicitats a tots els jugadors del Barça, el seu entrenador, els seus directius i no el seu públic. Un públic que està al costat de l'equip blaugrana al llarg de tot el partit. Novament, més protagonistes amb Imma Pedemonte de la pista. I amb un moment ben diferent de l'anterior que hem parlat, Josep Llorente, ara ja amb el triomf a la butxaca. Bueno, que ara estem, com es podria dir, amb el susto, però vaja, una vegada ja al final feliç, merescut per sobre de tot, perquè la cosa és clara. Hem dominat el partit, doncs,
la major part dels minuts, hem tingut moltes més ocasions, la primera part ja havien d'haver marcat més algun gol, i amb el 5-1, verdament, la victòria era inqüestionable. Però hi ha hagut uns moments de desconcert, potser també amb un parell de gols. Els nostres jugadors s'han refiat de l'àrbit, que picaria falta, i l'àrbit ha fet un arbitratge molt desconcertant. Tan aviat picava unes faltes amb molta rigorositat, com aplicava la llei de l'avantatge amb unes faltes verdament greus i importants. Això ha fet que potser l'Oporto els últims minuts hagi sorprès i ens hagi volat l'eliminatòria. Però penso que a la fi s'ha fet justícia perquè hem merescut guanyar aquesta Copa d'Europa i penso que això que hem patit nosaltres i els aficionats el que fa és valorar més la victòria, perquè encara que guanyem moltes vegades potser algú es deu pensar que és fàcil i de fàcil no hi ha res. Avui s'ha demostrat. Bé, continuem amb els triomfs. Gràcies, Josep Lorente. Felicitats. I amb aquestes paraules de l'entrenador del Barça, Josep Lorente, ja posem punt i final a aquesta transmissió des del Palau Blaugrana de la final de la Copa d'Europa. Recordem que el Barça ha guanyat per 6-4 després d'un temps de pròrroga, imposant-se doncs el Futbol Club d'Oporto en aquesta final de la Copa d'Europa. 8a Copa consecutiva, 10è Mundial del Futbol Club Barcelona. Res més, fins una altra.